Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i us parlo des d'aquí, des d'Olius, del Solsonès, a Conscientia, on avui volia explicar-vos, parlar sobre la consciència crística. Aquest terme que crec que a dia d'avui és més important que mai de recordar-lo i de veure què ens indica i que cadascú trobi si li mou alguna cosa o no. Primer de tot, deixeu-me dir que jo no sóc teòleg, per tant, no sóc expert ni en religions ni molt menys. També dir-vos que tot aquest coneixement que jo ara us trasllado ve de gent que sí que ha estat treballant-hi molt més, com pot ser l'Emilio Carrillo, on trobareu infinitat de materials en el seu YouTube i a diferents webs que té. I també, per exemple, els de Daniel Meroa, que ha escrit aquest llibre, que és el llibre secret de Jesua. Daniel Meroa canalitza aquesta informació sobre Jesús, sobre la consciència crística, i també, per exemple, Pamela Craig és una altra canalitzadora també que a mi em ressona molt. I precisament lligat amb això, vosaltres heu de sentir si aquest tema és una cosa que va amb vosaltres o no. És a dir, pot ser perfectament que digueu, mira, això no m'interessa ara o no em ressona per res, doncs el deixeu, així de senzill. Perquè al final el que hem de fer una mica és també aprendre a desaprendre. Per què dic això? Perquè tot el que ara expliqui, tampoc, si us plau, no ho lligueu a tot el que és la religió catòlica o l'Església catòlica. És a dir, va totalment... ho hem de separar, per això deia desaprendre a vegades el que hem après, no? Aprendre a desaprendre. Una mica feta aquesta introducció, la visió que us volia explicar una mica és la figura de Jesús, persona, no? Perquè el Jesús el tenim com mitificat, o el tenim vist, no? Com aquella persona que està penjada a la creu en els altars, no? O en les esglésies, però Jesús va ser una persona que va néixer, teòricament ara diuen fa 2024 anys, pel desembre, no importa quan, si era aquella època o no, és el de menys. Va néixer aquesta persona, va néixer aquest nadó, i es va veure que aquest nadó venia en aquell món a fer alguna cosa més transcendental que qualsevol altre dels nadons que naixien en aquella època. I una de les coses també interessants és que la figura de Jesús, d'acord, de petit sí que tenim escriptures o relats, però després fins cap als 28-29 anys no torna a haver-hi informació escrita. Doncs durant tot aquest temps és la vida secreta, que en aquest llibre ens explica, de Jesua. D'acord? Que una mica el que va estar fent en aquell moment és preparar-se, preparar el seu cos tant físic com energètic, com emocional, evidentment, per tot aquest treball que ell hauria de fer. Què va passar durant aquest temps que no està escrit? I aquí torno a dir, això és el que Daniel Meroa ha canalitzat i cadascú sap si s'ho fa seu o no, en el meu cas, totalment. Doncs va per diferents zones geogràfiques de l'Àsia, per veure diferents formes en aquell moment d'espiritualitat, i va aprenent Jesús. Està des del Mont Carmel, passa per altres zones i ja va veient que ell té el que en diu el soplo, té alguna en ell que és superior a ell, llavors digueu-li Déu, digueu-li origen, digueu-li font, digueu-li el que vulgueu, que va materialitzar-se, va infusionar-se en el cos de Jesús. Per això tot aquest treball durant aquest temps per preparar-se ell per aguantar tot això. També va ser molt important en aquell moment la figura dels escenis, en parlarem un altre dia, són gent que el va acompanyar també en tota aquesta tasca titànica que representava precisament en aquell moment, que era portar aquesta visió nova cap a la humanitat, portar aquesta esperança nova, portar aquesta manera de fer diferent. Llavors, com diem, passa tot aquest temps fent totes aquestes viatges, pràctiques respiratòries, energètiques, meditatives, etc., fins que cap als 28-29 anys torna ja cap a Egipte i cap a la zona d'Israel, de Betlem, i en allà és on rep aquesta infusió de l'energia crística. Un dels punts que més es coneix és quan es bateja en el Jordà. Doncs bé, allà, en aquell moment, Déu, s'encarna altra vegada, entra aquesta energia en el cos de Jesús, i ell mateix ho explica en el llibre, em diu aquest soplo, en el qual, a partir de llavors, se sent que té aquesta energia dins ell. I això seria aquesta consciència crística. Per això de Jesús passa a ser a Crist. I també en aquest llibre es parla abans que en una piràmide d'Egipte també té un procés iniciàtic en el qual també rep aquesta infusió d'energia d'aquesta font divina i passa a ser
aquest Crist, aquesta figura que a partir d'aquell moment doncs, comença les seves prèdiques, comença els seus miracles, comencen les seves bones pràctiques, que en parlarem, perquè si una cosa crec que és important és, sí, d'acord, parlem d'aquesta figura de fa 2000 anys i que la religió catòlica ja s'ha encarregat de portar-la fins a dia d'avui, però amb uns matisos que són lleugerament diferents, per dir-ho així. Però la qüestió és que tota la pràctica que ell va fer, tot el que en aquell moment va ensenyar, no, als seus deixebles, a la gent que el seguia, veurem que es pot traslladar, i aquí l'Emilio ha fet un gran treball, l'Emilio Carrillo, traslladar-ho al dia d'avui, en el que en diu les pràctiques de vida, en el que en diu aquest néixer de nou, ja en parlarem. Però al final, doncs, tenim que Jesús rep aquesta infusió, passa a ser aquest Crist, i és quan comença la seva vida pública, que se'n diu, on obre aquests suposats miracles. Aquests miracles no són més que una sanació des de la seva presència que tenia, que era, doncs era aquesta sanació cap a les persones a nivell d'ànima, a nivell energètic, i això repercutia en la part física. Llavors, el fet de tenir aquesta essència en ell doncs, facilitava doncs, que es produïssin aquests miracles que tant se'ns han explicat. I a partir d'aquí, doncs, ell, al moment que entra a la vida pública, al moment que comença a deixar-se veure i a fer-se notar, doncs, evidentment, el sistema d'aquella època comença a veure que podia ser una amenaça. I això, malauradament, estem al 2024 i veiem que encara passa a dia d'avui. És a dir, no és res de nou, la humanitat encara continuem fent molts dels errors que en aquell moment ja es van fer. I aquí és quan el porten, doncs, a aquest punt culminant, que seria la crucifixió. I després, també, segons aquest llibre, doncs, Jesús no acaba morint en creu, sinó que aconsegueixen reanimar, aconsegueixen tornar a través d'aquests escenis que l'acompanyaven, en gent amb un coneixement important, i acaba la seva vida després ja de forma anònima una altra vegada. El que és important, al final, independentment d'això, de si ens encaixa més o no ens encaixa més, això ja ho deixo al criteri de cadascú, el que és important és això, com aquesta energia, com aquesta consciència crística a dia d'avui encara està entre nosaltres. Jo crec que això és la part important i que en podem aprendre a través d'aquestes pràctiques de vida, que us explicaré en un altre vídeo. Per tant, què és això de la consciència crística? Doncs bé, ara, des dels 1950 en endavant, molta gent, com en aquest cas Daniel Meroà, com la canalització d'un curs de miracles, és a dir, torna a ser l'època en què aquesta energia, en què aquesta consciència crística torna a estar molt present entre nosaltres, a diferents formes, a diferents canals, diguéssim, no? Però sí que és cert que 2000 anys després torna a estar com molt present, qui ho senti, evidentment, qui no, doncs entre nosaltres. I la gràcia és que sapiguem que tenim aquesta energia, sapiguem que nosaltres al final també, a la nostra petita escala, som aquests treballadors de la llum a través d'aquesta energia crística, cadascú a la seva escala, cadascú al seu moment. Evidentment, la figura de Jesús no la podem tornar a reproduir, o sí, no ho sé, però vull dir que nosaltres, en certa forma, dintre de nosaltres, també tenim les nostres capacitats per sintonitzar amb aquesta consciència crística, amb aquesta energia, i aplicar-la en el nostre dia a dia, que és el que us explicaré en futures entregues d'aquesta col·lecció. Per tant, si us és interessant i si us ressona, doncs aquí estarem. Gràcies pel vostre temps.